Les fades, els follets, les bruixes i els monstres han habitat sempre als nostres boscos on la fantasia, la por, el món imaginari forma part d'aquesta gran cultura del bosc, de les profunditats oceàniques, d'allò que és desconegut. Avui la ciència ens ha situat al llindar d'aquests dos mons. És clar que és necessari el món de les il·lusions, però mai sense perdre de vista el fil de la ciència, l'ecologia, la biologia dels ecosistemes, per conèixer-los, per entendre'ls. Ens aporta la informació contrastada a través de grans treballs de recerca. Amb l'emissió dels capítols 4, 5 i 6 del Pas dels Llops han succeït molts esdeveniments en l'àmbit de l'actualitat. Hem observat que la polèmica sobre la convivència amb el llop es pot encendre amb una guspira. Com la ramaderia ha exclamat a ple pulmó les dificultats per les quals estan passant. I com el llop es mou amb rapidesa i genera un contrast d'emocions entre por i alegria. Tot plegat ens ha de fer pensar que, ara, més que mai, no es pot parlar d'una reintroducció estratègicament planificada. El llop ha superat carenes i valls de manera natural per recolonitzar un ecosistema malmès, descompensat i malalt. Segurament ha tornat per revertir els danys d'una manera natural d'aquesta gran comunitat ecològica del bosc. O si ho preferiu dir d'una altra manera, que tot plegat ha estat orquestrat per una mare terra que, al final de tot ho controla i tot ho equilibra. Però sigui com sigui, aquesta és la funció dels superdepredadors com el llop, que tot i estar perseguit en recerca i captura constant, sempre busca la manera de desenvolupar el seu paper. És la seva naturalesa en aquest final de conte agredolç entre les persones i els llops. Benvinguts, benvingudes. Això és el Pas dels Llops. Avui és el darrer capítol sobre el llop. Avui deixarem la companyia de llops. I ho farem amb la persona que fa el seguiment del llop i l'ós a Catalunya. Avui, al Pas dels Llops, el Cos d'Agents Rurals. No podia ser de cap altra manera que ells, els agents rurals, tanquessin aquests 4 capítols dedicats al Canis Lupus, al llop. Per això, avui anirem a Vic, a Osona. Doncs vinga, va. Pugem a la cabina teletransportadora, pitgem botó vermell, el botó verd i palanca amunt! Ui, oh. Aquesta vegada sí que hem caigut en els contenidors de plàstic. Espera, que recullo el plàstic. Un moment. Ui. Els posem al contenidor. Ai. A veure, ens trobem aquí en una plaça, carai, estem en una plaça d'aquí de Vic. Aquí davant tenim la Universitat de Vic. Molt bé, a veure, anem cap allà. Seguim per aquí, mira. Anem avall. Ui, què tenim aquí? Hola, noies! Hola! Què tal? Molt bé! Escolta, l'Elba i la Irina, tant te les trobes al mig del bosc com al mig de Vic, no? Què tal, com esteu? Molt bé, i tu? Jo molt bé, molt content de trobar-vos una altra vegada. Escolta, una cosa, m'han dit que és el vostre aniversari. Sí, sí. Quants anys heu fet? 11. Les dues? Sí. Les dues alhora? Sí, som bessones. Sou bessones, Elba i Irina? Sí. Sí. Bueno, Ja us han dit que no us assembleu gaire, potser? moltes vegades. Moltes vegades. Moltes vegades. Molt bé, escolta, moltes felicitats, eh? Bé. Així esteu de festa, doncs? Sí. Molt bé, molt bé. Doncs no us preguntaré per un conte avui, no? Si esteu de festa. Molt bé. I què feu per aquí? Bueno, estem passejant una mica, aviam què tal era Vic. Ah, molt bé. I què, de moment bé? Sí.
La universitat aquesta que tens aquí davant és molt potent, És molt canyera, Fan moltes coses interessants, Molt gran, sí, a més. I de biologia també, Bueno, ja sé que us queda molt lluny encara, la universitat a vosaltres, a molts anys, però vaja, molt bé, molt bé. Bueno, doncs què m'expliqueu? Què heu fet aquests dies? Doncs hem estat mirant els podcasts per veure molt bé. com quedaven i això, i hem arribat a una conclusió. A veure. Que és, clar, hem tornat a reintroduir el llop en els nostres paisatges i llavors, clar, ara tenim problemes, però, bueno, jo crec que si no l'haguéssim tret, extingit, sí, doncs bueno, no tindríem tants de problemes. Molt bé, molt bé. Va, o sigui, esteu dient... Tu també estàs d'acord, Elba, amb això? Sí. Estem dient que l'hem fet fora, el llop, per tant, ja ens hem acostumat a viure sense el llop, i ara que ens ve de nou, vols dir això, Irina? Sí. I ara que ens ve de nou, ens ve una cosa nova, un element més nou, un trasbals important, i no sabem conviure amb ell ara. I els llocs on t'hi ha viscut sempre, què? Allà sí que hi saben viure o què? Sí. Sí? Allà, en plan, igualment ho tenen difícil, però ara estan com més acostumats a viure amb el llop. Que ja no els hi ve de nou, ja tenen tota la seva adaptació, vols dir, no? Sí, algo així. Molt bé. Carai, a veure, com a reflexió no és dolenta, La deixem aquí, que l'agafi qui vulgui, que pensin i que opinin i que ho facin saber a través de les xarxes socials. Us sembla bé o què? Sí. A veure quantes opinions ens arriben. Sí? Sí. Molt bé. Doncs escolta, us deixo aquí amb la vostra festa, que us ho passeu pipa i ja ens veurem a la propera vegada, us sembla? Vale. Vinga, va. Adéu. I per molts anys, Adéu. Va, doncs després d'haver deixat-les explicar contes, el que farem és anar directament a l'edifici dels agents rurals, aquí a Vic. Concretament anirem a buscar a la persona que és la coordinadora de l'ós i del llop. A veure, això és... Mira, aquí davant és. Ara traspassarem. Hi ha poc trànsit. Va, som-hi. A veure, entrem a l'edifici. A veure, un momentet. A veure, pugem escales. Aviam. Ui, a veure. Hola? Gabriel? Sí, val. Espera, anem cap aquí, aviam. Espera't. A veure. Va, som-hi, anem a dins. Hola, Gabriel, com estàs? Bé, bon dia. Sí, bon dia. Escolta, i què fa un agent rural de protecció de fauna i seguiment del llop i l'ós? Bé, nosaltres, com a cos d'agents rurals, tenim tota una sèrie de competències en el medi natural. Tenim competències forestals, competències en temes d'incendis, i una de les competències que també tenim és la fauna, i la fauna salvatge, i en aquest cas la protegida, doncs és una part que ens ocupa i a la qual també dediquem temps, esforços, i en el cas de l'ós i el llop serien dues espècies protegides, dues espècies presents a Catalunya, i ens ocupem una mica de fer el seguiment, com amb d'altres espècies protegides també participem i col·laborem en el seu seguiment. Perquè ara a Catalunya quants llops hi teniu calculats que hi puguin haver? A Catalunya no podem parlar d'una població de llops, perquè parlarem de població de llops al moment en què tinguem reproducció i al moment en què hi hagi llopades, diguéssim, grups de llops. El que tenim són individus aïllats, individus que fa una vintena d'anys ben bons, més de 20 anys que han anat arribant aquí. Alguns ja s'han mort, alguns els hem detectat alguna vegada i no els hem tornat a detectar més perquè han continuat el seu camí o el seu viatge o han desaparegut.
I el que tenim és això, de moment estem en aquesta fase de degoteig d'uns animals que estan fent una dispersió, són animals que surten dels seus llocs d'origen i estan fent una dispersió a la recerca de nous territoris i de llocs nous on establir-se, i aquests són els llops que han arribat fins a dia d'avui a Catalunya. I a partir d'aquests llops arriben a un punt i s'aturen per la raó que sigui, que paren una mica el seu desplaçament i es queden en una zona. És quan els podem començar, entre cometes, a fixar una mica, saps? Llavors nosaltres ara, a dia d'avui aquí a Catalunya, tindríem entre 3 i 4 animals que més o menys tenim una zona geogràfica on els anem detectant regularment, vol dir que més o menys és la zona per la que es mouen. Segur que a partir d'aquesta zona també fan altres moviments i altres incursions cap a altres llocs, perquè aquesta dispersió seva no ha acabat. Acabarà el dia en què trobin un altre llop, formin el seu grup i arrenquin el que seria una primera manada. Fins que el llop no decideix fixar-se en un punt, establir-se, fundar el seu grup, perquè són animals socials i viuen en grups, llavors aquests llops sí que ja estan fixats i assentats en un territori, el defensen, és el seu territori, són més o menys estables en aquella zona, i en aquest punt no hem arribat encara. O sigui, tenim aquests llops que estan en fase de dispersió, i la fase de dispersió és com molt volàtil tot ella. I el fet de que, com deies ara, que entren i surten del territori, pot haver-hi el risc d'hibridació d'aquests llops amb els signatus? Dir que un cop veiem que els llops són capaços de fer això, els llops des dels Alps han sigut capaços d'arribar als Pirineus, dir que si un dia un llop d'aquests d'origen Italicus es troba amb un ibèric, s'hibridaran, jo crec que és no fer servir la paraula escaient, perquè no és una hibridació, és la mateixa espècie, és Canis lupus, són llops, i evidentment, no es preguntaran o no es miraran el carnet d'identitat, no s'hibridaran, són llops. Aquesta població, si ens anéssim 200 anys enrere o 300 anys enrere, la població de llops d'Europa era contínua. O sigui, hi havia llops a tota Europa, o sigui, des de Baix Andalusia i enllaçaries fins a Alemanya, fins a Polònia, tot era una població única contínua. La vam fragmentar, i aquesta fragmentació, si mires cronològicament, fa 4 dies que els llops els hem separat, perquè hi ha hagut llops junts, o sigui, formant una única població durant molts milers d'anys, i farà 200 anys que els vam començar a fragmentar i els vam exterminar a molts països, saps? I arribar a dir que d'això estem parlant de que siguin subespècies diferents, o sigui, fa molts més anys que els llops italians i els ibèrics convivien junts, o sigui, com a espècie, diguéssim, que no pas que els hàgim aïllat genèticament. Sí que és veritat que al haver-los aïllats, genèticament són diferents. O sigui, la genètica ens diu, a Itàlia la població italiana curiosament, genèticament és més pobra, només té un haplotip descrit, i la ibèrica es parla de 4, 5, 6 haplotips, algun d'ells extingit ja, perquè l'haplotip que es havia detectat a Serra Morena, Andalusia, aquest ja es dona per extingit, però estaríem parlant de que genèticament és alguna més rica perquè tindria aquests 4, 5 haplotips, mentre que la italiana només en té un, o sigui, genèticament és molt més pobra. Benvingut el dia que es trobin, perquè genèticament és un enriquiment per les dues poblacions, tant per la ibèrica com sobretot per la italiana. Aquí a Catalunya, de moment, no tenim constància que hagi arribat, perquè tots els animals que hem analitzat genèticament han sortit d'origen italià. No n'hem trobat cap, o sigui, totes les mostres que enviem a analitzar, genètiques, han sortit d'origen italià, no n'hem detectat cap que tingués un origen ibèric. O sigui, a l'Aragó ja s'han trobat una femella que a més és d'origen ibèric amb un mascle que és d'origen italià. De moment no hi ha constància que encara s'hagin reproduït. De moment estan junts, les últimes dades de fa uns mesos és que estan junts, veurem l'any que ve perquè el zel arribarà a l'hivern i els que haurien de deixar la primavera següent, si això funciona, tira endavant i hi ha reproducció o no hi ha reproducció. Però allà ja seria la primera vegada que passaria, coneguda, saps? O sigui, la primera vegada documentada que això podria arribar a passar. Aquí de moment no n'hem detectat cap d'ibèric. I a l'Aragó, curiosament, és també el segon individu que en poc temps detectaven ibèric, també. No n'havien detectat cap més. És que t'ho preguntava precisament perquè a les xarxes socials això va saltar fa unes setmanes enrere i m'agrada aclarir-ho. A més, és molt curiós el de l'Aragó perquè a l'Aragó va aparèixer aquesta femella que ara està amb aquest mascle italià, i quan va aparèixer aquesta femella, inicialment es va ajuntar o anava junta amb un altre mascle italià diferent del que està ara, que el van atropellar. I a l'atropellar el primer animal van pensar que aquesta femella havia tornat a quedar sola i llavors va aparèixer aquest altre, o sigui, que hi havia per allà 2 mascles voltant i de seguida al buidar-se un, o sigui, al faltar un, de seguida l'altre va ocupar el seu lloc.
Quants animals d'aquest tipus, quants depredadors a Catalunya podríem arribar a suportar? Hi ha algun càlcul fet, no sé, per dir, nosaltres podem tenir una població de tants exemplars i la pregunta perversa és, quan arribes a aquesta població, què fas? Clar, aquesta pregunta és la pregunta del milió, perquè a més és la pregunta que sempre tothom et demana i te la demana, per exemple, amb els ossos passa igual. Això. Quants llops poden viure? Quants ossos poden viure? Clar, la resposta, jo puc donar una resposta, perquè es podria donar una resposta a això, però la resposta que jo et donaré, o que nosaltres et podríem donar, o que t'intentaríem donar, seria una resposta des del nostre punt de vista. Som nosaltres els que podem decidir la quantitat d'animals que hi ha d'haver en funció dels nostres interessos, perquè els nostres interessos moltes vegades no són els interessos naturals, saps? Llavors, si hem de contestar aquesta pregunta, hauríem de saber primer en base en quins interessos estem contestant, saps? O sigui, si és, per exemple, i vaig a posar-me en un extrem radical, si és, per exemple, per un interès, si jo fos ramader, jo en conec molts ramaders i tinc tractes amb ells des de fa molts anys perquè em toca, quan hi ha danys, ser allà i comprovar els danys i moltes vegades entendre la situació i la problemàtica que tenen i estar al costat seu i d'allò, doncs jo sempre ho he dit, clar, si jo fos ramader, per mi l'escenari ideal és que no tingués cap depredador, que no tingués cap llop. Per tant, si ara em preguntessis quants llops, doncs bueno, mirem a veure els llocs que hi ha ramaderia que no n'hi hagi cap, que n'hi hagi zero, però això ja no és natural, saps? Llavors, després ens vindran els altres problemes que tenim amb la superpoblació d'ungulats salvatges. Tenim un problema que cada vegada tenim, la gent es queixa més de danys de tot, de cérvols, de cabirols, de senglars, bueno, els senglars ja ni en parlem, saps? I llavors, quan arriba el que seria, entre cometes, el regulador natural d'aquestes espècies, tampoc el volem o tampoc no el sabem com encaixar, perquè... Ell té alguna manera de controlar-se? Totalment. Els grans carnívors... És a dir, podríem patir una sobrepoblació de depredadors? Jo crec que aquesta és la por, suposo, que en el fons... Mira, et poso un exemple, perquè entenguis una mica... I per començar, perquè tenim tendència, jo crec que mirem la natura i mirem la fauna i mirem d'allò sempre des dels nostres ulls i la humanitzem massa sovint i les coses funcionen d'una altra manera. La primera cosa és, quan li pengen l'etiqueta de que si arriba el llop s'acabarà el problema del senglar. Fals. O del cérvol o del cabirol. No hi ha cap espècie de depredador que acabi amb la seva espècie presa, perquè si acaba amb la seva espècie presa està acabant amb ella mateixa. Per tant, això és fals, o sigui, no acabarà amb el problema. Qui posarà la seva goteta? Segur. Que farà una revolució? Segur. Que la revolució serà tant la revolució directa com la indirecta. La directa és la predació directa i la indirecta és la presència del depredador, fa que la condició corporal, jo què sé, de les femelles no sigui sempre l'òptima, no totes queden prenyades, no totes crien igual, no totes tiren endavant el mateix número de cadells, hi ha una certa mortalitat. I aquest és un efecte indirecte, no és de predació directa, saps? Però això també regula la població. O sigui, la presència del depredador hi ha un estrès afegit sobre unes preses que no tenien aquest problema, saps? Estaven com més relaxades i com més d'allò. I aquest efecte també hi serà, i no és un efecte directe que podem dir, mataran tants. Però penjar-li l'etiqueta aquesta és fer un gran error. Clar, si tu mires com va anar l'extinció del llop a Catalunya, i centrant-nos en el tema del llop, quan s'extingeix el llop de Catalunya, o sigui, aquí teníem encara llops i no teníem cabirol, no teníem cérvol, no teníem pràcticament senglar, o sigui, quedaven senglars però quedaven 4 senglars, no hi havia, o sigui, els únics ungulats salvatges, les úniques preses naturals salvatges que quedaven eren 4 isards, perquè a més n'hi havia poquets que quedaven a dalt a Pirineu i 4 cabres que quedaven als ports de Tortosa-Beseit. Era tot l'ungulat salvatge que hi havia a disposició del depredador que era el llop, i els llops encara n'hi havia. Clar, la situació aquella, jo m'imagino, havia sigut insostenible, perquè què menjaven aquells llops? Ramaderia. Si no tinc res més. M'han extingit el cabirol, m'han extingit el cérvol, clar, n'hi havia poquíssim, saps? O sigui, no tinc preses salvatges que haig de menjar jo, saps? Clar, arribes... Ara la situació que tenim aquí és la inversa. O sigui, no hem tingut llops i de manera natural, i algunes perquè s'han afavorit per repoblacions amb interès cinegètic o el que sigui,
estem en algunes zones que es parla de que hi ha un excés de població d'alguns ungulats. Però clar, és que la natura amb això es recol·loca. Els ungulats han pujat i a darrere qui està entrant? Està entrant el regulador natural, saps? O sigui, i el regulador natural entra per fer una feina, segur, saps? Ara, la feina que farà ell, és el que et dic, no li hem de posar d'allò de que, saps? De que el llop ens arreglarà o ens solucionarà, posarà el seu gra de sorra. Si els llops es poden regular o no es poden regular de manera natural, el que tu em preguntaves, mira, hi ha un estudi fet a una illa, la illa Royal, que està per allà a la Colúmbia Britànica. Bueno, clar, les illes van molt bé, perquè les illes són llocs on pots estudiar, o sigui, són finites, exacte, és com si diguessis un tancat gran i natural. Amb l'avantatge que, a més, en aquesta illa, és una reserva, un parc natural, un parc nacional, bueno, té una figura de protecció, no està habitada, o sigui, no hi ha, bueno, hi ha 4 d'allò, però no hi ha ni nuclis de població importants ni d'allò, no s'hi fa cap tipus d'activitat ramadera, o sigui, seria, com diguéssim, un país molt natural, diguéssim, saps? O sigui, no hi ha intervenció. Sí, un paisatge assalvatjat. Exacte, anem a buscar la natura primigènia, diguéssim, saps? No hi ha intervenció humana, els llops allà no moren per causes humanes, que sabem que aquí a Europa la principal mortalitat del llop és atropellaments, o sigui, sempre són causes antròpiques lligades. Doncs allà això no passa, i allà hi ha llops i els caribús, són els rens. Fa molts anys que s'estan fent seguiment de les manades i com evoluciona la població. Al seu lloc tancat, els llops no poden sortir d'allà i anar a colonitzar noves zones. Doncs allà són 2 cicles. Les manades de llops estan aquí i hi ha aquesta població de caribús, d'acord? Els llops es reprodueixen i comencen a baixar els caribús. Clar, comença a haver-hi gana, perquè cada vegada hi ha menys preses, i els llops es comencen a matar entre ells. Els llops són territorials, tenen territoris molt grans, i comença la competència interespecífica entre la mateixa espècie. Aquests territoris cada vegada han de ser més grans perquè tinc menys caribús i ocupo el territori de la manada al costat, hi ha una batussa i ens carreguem a la manada al costat, saps? I si teníem 10 manades, quan baixen els caribús hem passat a ser 6 i les altres 4 ens els hem ventilat i no els ha matat ni els ha regulat cap activitat humana, no, els propis llops, la gana, les lluites, allò, saps? O sigui, ells han baixat. Què passa? Ens hem quedat amb 6 manades de llops i de cop i volta els rens amb territoris supergrans poden començar a reproduir-se, començar a créixer perquè no hi ha una predació tant d'allò i arriba un punt que hi ha un boom de caribús i tornem a tenir molts caribús. Llavors què passa? Els terrenys dels llops, els territoris poden passar a ser molt més petits perquè hi ha molta disponibilitat de menjar i comencen a encabir-s'hi noves manades, saps? Ara una s'ocupa aquí i tornen a pujar els llops. A la que pugen els llops arribarem un moment que arribarem a haver-hi tants llops, entre cometes, que allò, i això funciona d'aquesta manera natural fot no sé quants anys. O sigui, és un cicle natural. Llavors, que pot arribar a haver-hi tants llops o tants d'allò, impossible, perquè els llops són territorials, els llops defensen el seu territori i defensen el seu d'allò, hi haurà tants llops com el medi pugui acollir. El medi, a vegades, no només són les preses salvatges, són les preses domèstiques, i això pot, entre cometes, artificialitzar molt la capacitat de càrrega que pugui tenir, saps? Perquè hi ha un element que no és, entre cometes, regulat de manera natural, que és un ramat o el que sigui d'això, que pot estar, que a més els llops poden depredar i causant un perjudici i que pot estar artificialitzant aquest cert equilibri natural. Llavors és quan apareixen els llops en zones on socialment són quasi impossibles de tolerar, perquè són zones on quasi no hi ha preses salvatges, però hi ha ramaderia, els llops viuen exclusivament de ramaderia. Aguantar aquests llops és molt complicat. Aquí la solució seria aïllar d'alguna manera aquests ramats perquè el llop no en tingui un accés. Clar, l'escenari ideal seria si poguéssim protegir tota aquesta ramaderia perquè fos inaccessible, o sigui, blindar-la, però això sabem que és impossible perquè és complicadíssim. O sigui, jo crec que el més important o el més d'allò és entendre la complexitat de cada maneig, de cada explotació, de cada zona geogràfica, i no existeix una solució màgica per tot arreu. No podem dir, ja està, fem un corral, fem un no sé què, un pastor... No. O sigui, els manejos no tenen res a veure. No té res a veure si jo tinc un ramat de cabres que faig llet, per exemple,
aquí a la Catalunya central, per exemple, que si tinc un ramat d'ovelles a dalt, a alta muntanya, saps? Al Ripollès, a la Cerdanya, al Pallars, saps? El maneig d'un ramat amb l'altre no té res a veure. Quan tens llops, el risc zero no existeix, perquè sempre hi haurà un dia, que hi haurà un mal temps, una tormenta, un no sé què, que et desconnectarà un fil si tens corrent, no sé què, i els llops no fallen. O sigui, el dia hi haurà una boira, hi ha una broma, es fa unes... saps? Vale, llavors, quan passarà això, que també passarà, també hem de ser suficientment ràpids, suficientment àgils, poder pagar bé i ràpidament i indemnitzar el preu just del dany que hi ha hagut. És una suma d'allò. I després, jo crec que tampoc ens hem d'esgarrifar ni fer escarafalls si algun dia arriba a alguna zona on tinguem llops que estan en un punt on naturalment, o sigui, de manera natural, no tenen, perquè és un lloc tan artificialitzat que no, doncs, i que estan visquent exclusivament d'un conflicte, saps? Que hi ha molta pressió. Doncs si aquests llops s'han de treure, doncs tampoc ens hem de... O sigui, hem de saber estar, saps? Saber equilibrar una mica. Clar, i tenir clar que el que hem de tendir és que els llops puguin viure en els llocs naturals on te poden viure, on te tenen preses, on te tenen d'això, i que no sigui mai a costa o del sector ramader i d'allò, perquè al final el llop aquí a Catalunya no podem parlar de població perquè tenim aquests animals aïllats i d'això, però el llop a Europa en aquests últims anys, entre cometes, hi està anant bé, perquè a Itàlia s'ha emplenat, hi ha llops ara per tot. A França, amb 30 anys han passat el que et deia abans de 0.000, a Alemanya no tenien cap llop i ara tenen també una població de llops. El llop està tornant a recuperar el seu pas, el seu ritme, de manera natural. A Suïssa tenen llops, saps? I tots aquests llocs el llop havia desaparegut. El llop de manera natural va fent el seu camí. I per altra banda, jo estic veient que la ramaderia, i sobretot la ramaderia extensiva, està fent el camí invers. Cada vegada tenim menys ramats, i menys ramats amb extensiu. I aquí això està passant, i no podem dir que estigui passant pel llop, perquè tenim 3 llops o 4 llops. I en canvi aquí sí que hi ha un problema i que ja està passant, i jo crec que aquest problema també els llops ja van fent. Se'ls pot ajudar més o se'ls pot ajudar menys, saps? Però ja van fent. Però aquí també hi ha un tema, saps, a treballar i apretar molt, I al final el llop no acaba sent, o no acabarà sent el problema perquè fins ara teníem 3 o 4 llops aquí que tampoc l'impacte, i la ramaderia extensiva ha anat baixant, les explotacions han anat tancant i tenen 1000 problemes i tenen, saps? O sigui, no ha sigut... Clar, si tu ja estàs en la situació en la que estàs amb aquesta davallada, que estàs amb aquest d'allò, a sobre et ve un problema com el del llop, que a més, els altres problemes que té la ramaderia extensiva, que són 50.000, molts d'ells són com molt abstractes, perquè o sigui, és com un monstre tan gran que no saps ni, saps? Són coses que venen de la Unió Europea, del no sé què, que no saps ni on està el meu problema, saps? O sigui, que no el tinc, però quan és un llop, el tinc allà. Jo trobo, a més és emocional, perquè té una càrrega emocional molt forta, perquè jo trobo el meu bestial que jo estic cuidant esbudellat, desventrat, ensangonat, saps? O sigui, això hi ha un component que jo dic sempre que és un component que mina emocionalment, i emocionalment jo he vist ramaders que cauen a mitja depressió, saps? O sigui, perquè és una cosa que els no dormen bé, no descansen bé, estan pendents, estan patint, saps? O sigui, i al capdavall no és el problema més important que tenen, saps? El problema més important segurament serà els costos, el gasoil, el no sé què, però aquests són com una cosa, saps? Que no té aquest component, saps? O sigui, que et dic, camina, que casca, saps? I és entendre-ho, això, Bueno, i a més hauries de mirar la mitjana edat també de la ramaderia. És gent d'una certa edat i quan han posat tots els tràmits aquests telemàtics, virtuals, no sé què, no hi arriben. Clar, jo parlo amb ells també d'això i veus que ells ara necessiten pagar-se un gestor perquè els hi faci aquesta part d'allò. O sigui, és una despesa més que han de sumar. O sigui, jo per poder portar tots aquests papers i per poder portar tots aquestes allò, ho haig de, entre cometes, saps? Subcontractar una gestoria, com aquell que diu, saps? Bueno, això és un tràmit més que els hi han posat o que els hi hem afegit que no hauria de ser així, saps? Entenc?
tinc diversos casos d'això que m'explicaves tu, de gent que tenien fills joves, que els agradava l'ofici, perquè a més ho havien viscut des de petits, allò que havien mamat des de petits allò, i ho sabien fer, perquè és una cosa que no s'aprèn en 2 dies, saps? I que hi havia una possibilitat d'aquella explotació que no es tanqués, i el mateix pare dir-me a mi, jo no vull que el meu fill continuï, no vull la vida que tinc jo pel meu fill. I aquells fills han anat a estudiar mecànica, han anat a estudiar una altra cosa, i l'explotació es morirà quan acabi aquell home, perquè no ha deixat que el seu fill... I nosaltres estem permetent que aquestes explotacions estiguin morint-se, saps? Perquè aquesta la teníem, aquesta no necessitàvem una ajuda per arrencar d'incorporació, la teníem, i teníem un relleu, perquè hi havia un nano jove darrere que volia seguir, que volia fer el que havia fet tota la seva vida el seu pare, i que a més ho havia viscut de petit, li agradava, ja tenia les instal·lacions, ja tenia d'això, i el seu pare li ha dit que no. O sigui, el seu pare li ha prohibit, saps? I clar, a mi aquestes coses em fan molt mal, perquè penses, aquí és on hauríem d'haver estat a costat d'aquest d'allò, i aquí hauríem d'haver estat a costat d'aquesta persona i dir-li, no, és que a tu, al jove, t'apoyarem, et recolzarem, no sé què, perquè això ha de continuar, mira, un ramat més que es perdrà. I aquell ramat allà ja no tornarà, Costarà molt, perquè jo, no és la meva d'allò, però voldria veure, i no tinc les dades, de totes aquestes noves incorporacions que es aconsegueixen fer, que estan molt bé per incentivar, quantes tenen una certa continuïtat al cap d'un temps, quantes són gent que ha arrencat i que s'han fixat aquestes d'allò. Clar, tot plegat suposo que és un projecte bastant nou, no? Que integra el Departament d'Acció Climàtica, amb els bancs de terreny, de pastura. Doncs a veure si és una manera d'intentar arrencar. I que està bé que alguna cosa has de fer per incentivar la gent. I està bé perquè si en comencen 10 i n'ha seguit un, ja és un èxit, perquè un ha seguit. Però, entretant, hi ha unes explotacions que ja existeixen, que les estem deixant morir, i que cada una de les que es mora, és que l'hauríem de cuidar, perquè aquesta ja existeix, aquesta ja està arrelada, ja funciona, ja saps? I una reflexió de la que jo vaig sortir era que sí, estem treballant molt pel comerç de proximitat, per l'economia de proximitat, però per una altra banda em vaig adonar que la proximitat ens l'estem carregant. Totalment. Em va sorprendre molt també les diferències que hi ha, suposo que això és qüestió d'assegurances, no? Amb les compensacions dels caps de bestiar que poden sortir malparats per un atac de... Clar, aquí hi ha un decret llei de l'administració que estableix uns barems. Llavors, cada administració, com que això hi ha les competències transferides a cada autonomia, cada administració té el seu ordre d'ajuts i el seu barem. Normalment es miren bastant perquè no hi hagi... Però clar, pot variar molt d'una autonomia a l'altra, perquè segons si està més actualitzat, si un és més vell, si l'altre és més recent. Els conceptes, clar, moltes vegades penses, jo sento a vegades, gent d'un àmbit potser més urbà o més d'allò, dir no, però quan hi ha una ovella morta ja es paga, si és morta per un llop ja li paguen el remei i ja està. Però pagar una ovella morta no soluciona res. És que hem d'entendre, pagar una ovella morta no soluciona res. Pagar una ovella morta, en aquest cas, és una obligació que té l'administració, perquè és una espècie protegida i per llei, és una cosa que és per llei, diu que els danys de la fauna protegida són responsabilitat de l'administració. Doncs, quan tu l'estàs pagant, el que estàs fent és complir el que et diu la llei. Però has arreglat o has solucionat o has reparat? No. I el llop està protegit? És a dir, té una protecció a nivell de península Ibèrica, té una protecció... El llop és espècie protegida a nivell de la Unió Europea. O sigui, si anem de més amunt o més avall, a nivell de la Unió Europea és espècie protegida, és una espècie protegida per llei. Llavors, cada país dels de la Unió Europea pot posar el llop en diferents annexos de la directiva Hàbitats aquesta que el protegeix, que li permeten poder establir mesures de control. Mesures de control pot ser que pots capturar llops, pots matar llops, i cada país, més o menys, a l'última modificació que es va fer aquí a la península Ibèrica, o sigui aquí a Espanya, va passar a ser el llop, que era espècie cinegètica al nord del riu Duero, o sigui, al nord del riu Duero era una espècie que es podia caçar,
que es podia caçar, volia dir que estava sotmesa a un ordre o una regulació de caça. No vol dir que podies matar indiscriminadament llops, saps? O sigui que... Això ho volia aclarir, perquè pot donar a molta confusió, no? De dir, jo soc ramader, aquest llop m'està fent una malifeta cada nit i ho soluciono ràpid. Quan es diu de controlar aquestes espècies vol dir que sigui policia ambiental o rurals o qui sigui, ha de fer el seu control. Això ho ha de decidir l'administració. O sigui, que el llop es pugui controlar vol dir que tu pots extreure individus. Qui els ha d'extreure ha de ser l'administració, si ho farà la guarderia, si ho farà personal funcionari, personal d'administració, o pot autoritzar uns caçadors, o pot autoritzar el propietari del d'allò si té permís d'armes o té llicència de caça o el que sigui, saps? O sigui, el com te'l decidirà l'administració. El que sí que l'administració decidirà és quants animals es poden capturar o quants animals es poden matar, perquè ha de ser amb una autorització, amb una reglamentació, saps? Tot i així es poden fer actuacions de control. Vale? O sigui, es podria, justificades amb una autorització, amb un permís de l'administració d'això, i en aquest cas segurament les hauria de fer l'administració. S'ha vist clarament, perquè això dels anys fa molts anys que es miren les dades i d'allò, que no va lligat el nombre de llops amb el nombre d'anys, no necessàriament va lligat el nombre de llops amb el nombre d'anys, que a vegades uns pocs llops segons quines zones són enormement conflictius que no pas 20 manades en un puesto, saps? O sigui, I els dos elements principals que fan això són, primer, la disponibilitat de preses salvatges, clar, si hi ha preses salvatges, saps? I el segon, i tan important com el primer, el segon i tan important com el primer, és que el llop no hagi deixat mai d'existir en aquella zona. Perquè si el llop no ha deixat mai d'existir en aquella zona, la gent que conviu amb el llop ja té com interioritzades dues coses. La manera com ha de fer el seu maneig, perquè ho ha mamat des de petit, diguéssim, saps? I la segona cosa és que hi ha una part de bestiar que sap que no el trobarà, que no sé què, però que ja entra dintre de la normalitat que ha viscut sempre. Ja no ha conegut cap altra normalitat. Ara te'n vas a una zona que no hi havia llop i de cop arriba el llop. Clar, tot el que falta és responsabilitat del llop. Jo no estic acostumat a viure en aquesta situació d'allò. Jo no tinc cap mesura de prevenció. El que m'esteu dient que haig de fer, que haig de començar a guardar el ramat, això em trastoca tot el meu modus vivendi, perquè jo funcionava que el bestiar el deixava engegat i mentre m'anava a fer una altra feina o a fer una altra no sé què, perquè i ara m'esteu demanant que canviï la meva vida. És aquí on hi ha el problema, saps? I per això et dic, normalment la clau de l'èxit entre cometes, clar, on t'aguanten els llops, on t'aguanten, els hi va bé, van fent i no hi ha massa problema. Els llocs on han estat sempre. Perquè també en maten alguns, sí, clar, en maten alguns això, però bueno, és allò que es va, saps? O sigui, la balança aquella que va fent, saps? Els llocs on t'apareixen de nou és sempre on hi ha el conflicte gran. Perquè allà sí que hi ha un... saps? O sigui, hi ha un sotret que haig de canviar-ho tot, saps? Abans no hi ha el procés aquest que tu t'adaptes i, saps? D'integració amb tot, amb el paisatge, l'estil de viure i l'estil en aquest cas de fer la... Mira, jo una vegada me'n recordo que estava a Zamora, en un poble, en una zona que hi ha llop, tota la vida hi ha hagut llops, hi ha hagut llops des de sempre, no he deixat mai d'haver-hi llops, i estava a la plaça d'un poble i vaig posar a enraonar amb un home gran, amb un avi que hi havia allà, i estàvem enraonant, i aquell home em deia que ell de petit guardava les cabres de casa seva, tenien 40 o 50 cabres i ell guardava les cabres. I me'n recordo que enraonant em deia, ¿y ahora los daños de lobo los pagan? Em deia. I parlàvem així d'allò i em deia, ¿ahora los daños de lobo he oído que los pagan? I dic, sí. Yo cuando era pequeño y salía al colegio y me decía mi padre, vete con las cabras al monte. Y si regresaba a casa y faltaba una cabra, a mi padre no le pagaban, pero a mí sí que me pegaban. Clar, és la cultura aquesta de tota la vida he viscut amb això i forma part del meu paisatge, i sé que hi ha gent que ja ha vist la molt amb una altra manera de fer, que bueno, jo ja no tinc cap problema amb això i de cop i volta ara me'l poseu i com m'hi adapto. I que no estic dient que, saps? O sigui, que no tinguin tota la raó del món, O sigui, quan el llop arriba és un... I a més la situació, i que no té res a veure la situació com es vivia abans, saps? I
i els diners i els jornals, com que ara és inviable, igual algunes de les mesures que li direm a una persona, és que no les puc fer, perquè si a mi m'obligues a estar tot el dia guardant les ovelles, a mi ja no em surt a compte, o sigui, jo vaig superencaixat saps? O sigui, sí, necessito les hores aquestes perquè igual treballo amb un tractor i vaig a llaurar camps per fer jornals perquè amb les ovelles no vic, saps? I llavors dius, bueno, què faig, saps? No sé si el gos és el mètode més efectiu o és més efectiu el tancat elèctric, ho desconec, No, mira, el mètode més efectiu és la combinació de mètodes. El gos és del millor de tots els mètodes. A més, és curiós, és el mètode més ancestral. Cada país o regió del món d'això, on hi ha conviscut o on ha conviscut amb llops ancestralment, ha fet la seva raça. És curiós, aquí tenim la muntanya dels Pirineus, te'n vas als Abruços i al Maremma dels Abruços, te'n vas a Anatòlia i al Càngel d'Anatòlia. O sigui, això ja et demostra, i són races diferents, que han hagut d'especialitzar, modificar i especialitzar. I cada lloc ha seleccionat el mastí lleonès a les zones del Cantàbric. O sigui, cada zona ha especialitzat el seu gos i ha creat la seva raça, que són races reconegudes oficialment. O sigui, imagina't els anys que portem de treball i de selecció amb aquests gossos. És una eina supereficaç, jo els he vist treballar, la feina que fan és... I a dia d'avui no tenim cap màquina ni tanta tecnologia d'això que faci el treball i la funció que fan uns gossos. Això està claríssim. Però clar, problemes, perquè no tot és tan fàcil com dir agafa un gos i posa un gos. Bueno, les muntanyes on treballaven aquests gossos o els ambients on treballaven aquests gossos no són les muntanyes que tenim avui en dia. Ara tens uns gossos que fan una funció molt ben feta de protegir un ramat d'això, però tenim unes muntanyes plenes de ciclistes, de gent que va a córrer, de boletaires, que no respecten res, de turistes que es volen fer una foto tocant una ovella, i llavors un bon dia hi ha un gos que mossega una persona perquè s'ha tensat massa el ramat. I el següent que fan és omplir de cartes, com per exemple ha passat al País Basc o així fa uns anys enrere, al govern d'allò demanant que treguin aquests gossos de la muntanya, saps? O sigui, li estem demanant al ramader, posa gossos d'aquests perquè no sé què, però després a la muntanya no hi cabem tots, saps? Clar, aquest senyor de Zamora hi ha llocs que encara estan, com diguéssim, molt solitaris, saps? Cada vegada menys, perquè la gent es posa per tot arreu i d'això, però encara hi ha molts llocs on pots tenir aquest model d'allò perquè tot el dia no passarà ningú, saps? Però posa-ho això en algunes zones d'aquí al Pirineu, això... Zones de pas, excursionistes... Que estan a patar de gent, que només estem cada vegada més promocionant, incentivant rutes, i ara el running del no sé què, i el no sé què, el no sé quantos, saps? Doncs responem a la pregunta. Quan passem per un mig d'un ramat d'ovelles, de cabres amb mastins, com hem d'actuar? Què hem de fer? Mira, és evident que anar a fer-nos la foto ja ens ha quedat clar que no. La primera cosa, si la situació l'hem vist abans, que una cosa pot ser que t'hi trobis de cop, saps? Que passis un coll i pum, i et trobis el ramat allà, llavors no us puc dir allò. Però si tu has vist abans, que normalment els ramats els veus abans, perquè sents les esquelles, sents allò, el que hauríem de fer ja seria rodejar-les a prou distància i no passar-hi. Sí, clar, a vegades dius que el camí passa per allà, bueno, intenta fer un rodeig, el que sigui deixar el camí, fas una cresta o el que siguis i més endavant recuperar. O sigui, el que ja no hauríem de fer és anar a buscar el ramat, saps? Si no tenim més remei que hem de passar per allà d'això, com a mínim, a mi m'agrada parlar sempre de la distància de 50 a 100 metres. I 50 a 100 metres, 100 metres és un camp de futbol. A aquesta distància hauríem de vorejar un ramat. A aquesta distància és molt difícil que els gossos de protecció tinguin cap reacció complicada cap tu. O sigui, et veuran, bordaran, vindran segurament i se tensaran. Si tu estàs a 100 metres no arribaran ni a tu, diguéssim. Se't quedaran a 20 metres o 30 metres bordant. I t'estaran dient aquí. O sigui, et marquen un entorn de protecció al costat del ramat i t'estan dient no passis d'aquí, saps? I tu continuaràs, saps? I el gos tornarà amb les ovelles i farà la seva feina. Clar, quan tu et posaràs entremig del ramat és quan tu pots ser un perill potencial. Clar, si tu vas caminant, és una cosa. Si tu vas corrent, si tu vas en bicicleta, clar, o sigui, la reacció d'un gos de protecció no serà la mateixa si tu vas caminant que si tu vas corrent i si tu vas en bicicleta. Si tu vas corrent, el primer que hauries de fer és parar. Si tu vas en bicicleta, el primer que hauries de fer és parar, baixar de la bicicleta i començar a caminar. I fer el tros que faig al costat del ramat caminant. I l'altre element que també és molt important és si tu portes un gos. Si tu vas
a una zona i vols portar el teu gos, informa't abans si en aquella zona hi ha ramat, si hi ha bestiar. Si hi ha ramat i hi ha bestiar, millor que no hi vagis. Hi ha 1000 llocs que no hi ha ramats ni bestiar a pasturar i pots anar amb el teu gos. Després tothom coneix el seu gos, i tothom sap com reacciona el seu gos i com d'allò, però els gossos no els has de posar mai a prova. Jo m'he trobat molts casos, perquè he vist molts casos d'atacs de gossos a ovelles, o sigui, de gossos a ramats d'ovelles, que quan parles amb el propietari, els casos que hem pogut enganxar el gos, això, i parles amb el propietari, et diu, el meu gos, no he fet mai una cosa així, és que ni m'ho puc creure d'això. Bueno, el gos i el llop són la mateixa espècie, el mateix ancestre. Hi ha una cosa dels gossos que es diu, que tenen tots els animals, que és les respostes instintives. Les respostes instintives són molles que es disparen, és a dir, passa això i faig això. No és una cosa que la puguis educar. Els que ensenyem gossos, jo entreno gossos per la feina, els faig servir per coses i els ensenyistes i d'això, saps que una conducta instintiva no la pots corregir, perquè una conducta instintiva el gos no se la planteja. O sigui, el cervell d'un gos no funciona com el nostre. Un instintiu és una resposta, és un instint, i els animals tenen instint i per això sobreviuen. Quan passa això, faig això. Amb el gos passa això. El gos té una conducta instintiva de caça, que és la mateixa que té el llop, perquè tots els gossos la tenen, fins el més petit, fins un Yorkshire té una conducta de caça. I una de les coses que els etòlegs han estudiat i se sap, i es veu que desperta o activa la conducta de caça és el moviment. O sigui, el gos més pacífic i més tranquil del món veu unes ovelles que corren i de cop i volta hi ha una molla que es dispara, que a més, com que és una conducta instintiva, no la corregeixes, l'amo ja pot cridar ja, i arrencat. Tu ja pots dir, vine aquí, i dius, no m'ha fet mai, sempre em fa cas i no m'ha fet mai cas, perquè és que ni et sentia. Està seguint un instint, i l'instint és el que et dic, no es pot corregir. Els gossos tots han de tenir amo, i han d'estar censats i xipats i identificats a l'Ajuntament, i que el responsable d'aquell gos és l'amo. Saps? O sigui, el responsable dels danys que faci o del que faci d'això és l'amo, no és ningú més, Ara no fa massa vaig estar un any 100 ovelles mortes, 99 ovelles mortes per un atac de gos. Sort, i els gossos no eren allà, Els gossos van entrar, van fer el dany i van marxar. Sort que vam fer una investigació, vam poder acabar trobant, vam poder concloure, vam poder demostrar que havien sigut aquests gossos, que aquells gossos estaven identificats i tenien amo, i vam poder, entre cometes, denunciar l'amo, saps? I l'amo ara s'ha de fer càrrec, perquè si no aquell remei no cobrava. L'administració no pagarà aquell dany, perquè l'administració és responsable dels danys de la fauna protegida, que per llei són la seva responsabilitat, no d'un gos. I que cada vegada som més excursionistes, ens hem multiplicat moltíssim i l'impacte és molt més gran. Per acabar, Gabriel, quin futur li espera el llop a Catalunya? No ho sabem, perquè mira, quan van entrar els primers llops, que era per allà al tombar del 2000, una mica abans del 2000, i la primera confirmació la tenim al 2000, però uns anys abans ja teníem alguna sospita, vam pensar, jo me'n recordo que parlava amb companys, mira, el 97 estava a Sòria en un congrés del llop, i em deien, ja ho veureu, quan us hi poseu això va ràpid, de fet a França va anar molt ràpid això, i mira, han passat quasi 30 anys, bueno, 25 anys, i estem al mateix punt, 3, 4, 2, 3, 4, saps? Què passarà no ho sabem. Tot dependrà de com avancin els llops que estan avançant per França i com avancin els llops que estan avançant per la península Ibèrica. A la península Ibèrica han estat molts anys que els hi costava avançar, ara sembla que hi ha hagut una mica d'avançament, i a França aquest avanç sembla que és una mica més consolidat. A mesura que les manades reproductores estiguin més a prop, tant per una banda com per l'altra, està clar que animals n'arribaran més, i si n'arriben més això arrencarà, perquè els llops, com totes les espècies, la natura, això és poc, i a més amb l'afegitó que ara tenim aquí uns ambients que permeten que hi hagi llops, el que et deia abans, tenim menjar, tenim a disposició. A la que hi hagi reproducció, a la que comenci una manada dues, això ja anirà ràpid. Perquè a més els llops tenen una estratègia reproductiva, els llops es reprodueixen cada any, i això fa que en 3, 4, 5 anys, de passar a tenir 2 o 3 manades, en tinguis 5, 6, és exponencial, en poc temps és el que ha passat a França. Però clar, a França tenien la població que els alimentava, que els nodria, les manades estaven al costat italià, saps? Gabriel, moltes gràcies, ha sigut molt interessant i un plaer tenir-te al Pas dels Llops. A vosaltres.
Moltes gràcies. A vosaltres. Ens veurem un altre dia. Molt bé. Va, salut. Igualment. Doncs va, que ja comença a fer-se tard i hem de tornar a peu que no tenim cabina teletransportadora. Fins aquí tot el que ha donat de si el llop, el Canis lupus. Esperem que us hagi agradat. Nosaltres ens veurem en el proper podcast, o si ho preferiu, per aquestes muntanyes. Us convido que entreu al refugi.org i seguiu-nos a les xarxes socials, on anirem informant de tantes coses que fem i de totes les que passen. Seguiu-nos també a l'Spotify, El Pas dels Llops. Avui l'han fet possible en Gabriel Lampreave i donem les gràcies per haver volgut col·laborar a tot el cos d'agents rurals i el Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya. També hi ha participat l'Elba, la Irina de l'Escola Pericot de Girona i qui us ha parlat, en Miquel Alemany. I deixeu-me agrair a totes les persones que ja ens esteu fent seguiment a l'Spotify. Moltes, moltes gràcies. Abans de marxar, recordem que els llops tornen per equilibrar uns ecosistemes i que després de molts anys sense la seva presència haurem de tornar a aprendre a conviure-hi. Però hem de saber reflotar la ramaderia, la qual té una rellevància molt gran en qualsevol país. Doncs va, ja ho sabeu, al bosc millor no tocar res i al medi natural no hi hem de deixar cap mena de rastre. Apa, visca la terra!